gràcies i bona nit a tots. La meva intervenció serà molt breu, només voldria comentar tres coses. Abans de tot, això sí, una paraula d'agraïment a l'editorial Barcino i a la Fundació Lluís Carulla per l'ajut tan constant que han mostrat amb la publicació d'aquest llibre. Tothom sap que aquests són dies difícils per als editorials i per les publicacions en el camp de les humanitats en particular. I aquesta mostra d'ajut a el que és la recerca bàsica que fem als especialistes en història i filologia i altres disciplines, realment és una cosa que agraïm molt, i moltes gràcies. En segon lloc, voldria remarcar els molts i diversos motius d'alegria que hom sent a l'hora de la publicació d'aquest llibre. Es posa a l'abast del públic lector una de les fonts més importants, no només per a la ciutat de Barcelona, sinó per a Catalunya sencera, en el que és un moment molt crucial de la seva història. I és un font que serveix per molts tipus d'història. Vull dir, hi ha una història política i militar i institucional dins les tapes d'aquest llibre, però també n'hi ha altres també. Història cultural, religiosa, de cultura popular, d'història social i de quasi de tots els tipus d'història que nosaltres coneixem avui en dia. És una font molt preciosa en aquest sentit i altra vegada estem molt contents de disposar d'aquesta versió a l'abast de tothom. Dit això, hem de confessar que sabem molt poc d'aquest llibre, sabem poc d'aquest text, sabem molt poc del seu autor. No sabem per què va escriure aquest text. Nosaltres tenim idees i hipòtesis, però que realment n'hi ha com dir-ho, pocs datos per guiar-nos en buscar el sentit d'aquest text. Tampoc sabem de les condicions de la redacció, tampoc sabem a qui fou dirigit el text. L'autor Parets va mencionar a l'inici del text, es va dirigir a un lector. És un lector que realment no identifica i dona pocs detalls sobre qui és. L'únic és que diu que espera donar alguns datos d'interès per al futur, futur coneixement d'aquest lector. I s'ha d'imaginar que serà un membre de la seva família o alguna cosa així. Totes aquestes coses són coses que bueno, ens inviten a estudiar i de treballar més en els arxius i sobretot treballar més amb la lectura i la interpretació d'aquest text perquè té la suficient riquesa per a apujar no? El que és aquesta recerca. Una cosa potser que podríem dir amb una mica de certesa és el fet que la publicació d'aquest llibre quasi segurament no hauria agradat a Miquel Parets, per com a mínim dues raons. La primera és que n'hi ha comentaris massa francs sobre fets polítics dins del text i que realment bueno, en aquella època no era fàcil i realment gens recomanable no? Dir aquestes veritats sobre la situació política. L'altra cosa és que també hi havia un excés, diguem-ne, de veritats en el camp personal, no? En el sentit que hi ha coses no tant potser sobre la família de Parets, tot i que aquestes entrades són entre les més interessants del llibre, sinó estic pensant en un altre exemple, que és una llista molt interessant que apareix al final del segon volum del manuscrit, en què ell fa una sèrie de petites necrologies dels altres assonadors, vull dir, als companys de l'ofici del gremi. Cada vegada que mor un assonador, ell registra això, ell és molt de registres i listes i coses així, una cosa que li agrada molt, i segurament ho fa per raons, diguem-ne, econòmiques, no? Vull dir, el control de quants tallers n'hi ha, el que és l'ocupació del sector i coses així. Però ell, amb cada necrologia, afegeix un petit comentari personal i són quasi tots negatius. Aquest era un borratxo, aquest
maltractava la seva dona, que era molt avaro. No? Aquests són els tipus de comentaris, altra vegada molt breus, però realment molt punxants, no? Que ho troba aquí. I jo diria que són precisament aquestes pincelades, aquests comentaris breus, sots i petits, que són potser entre els aspectes més interessants d'aquest llibre. Quan Parets escriu aquest llibre, ell agafa paraules de moltes persones i molts altres textos. Sobretot el que són els avisos, el que són els fullets de notícies de l'època, pues ell sempre està utilitzant aquestes com una base i a vegades traduint molt directament des del castellà i posant-lo no amb tanta diferència, no? Ara amb la possibilitat de fer un acte de reparació, un acte de justícia amb Parets. Perquè Parets com a autor era prou maltractat. Per començar, que sàpiga jo, no n'hi ha cap referència a l'existència de la seva dietària per part d'un coetani a Barcelona. Vull dir que semblava que mantenia en secret la seva identitat com a autor de dietari, el qual era completament normal i corrent en aquella època. Però després, el text que va circular, que com va comentar Agustí Agoberro, era un text molt dolent en com a mínim dos respectes. Aquest text que fou publicat per la Real Acadèmia de la Història a finals del segle XIX, una versió castellana, una versió que realment no mostrava cap interès en reproduir el que era el punt de vista sobre els fets catalans que tenia Parets mateix, sinó que més bé es limitava a reproduir el que era la informació dels fets i a vegades canviant molt el que era el to i aquests comentaris polítics que he mencionat desapareixen, no? En el que és la versió castellana que tothom coneix. No? L'altre problema que té aquest text és, no és un problema de traducció, és un problema de transcripció. No? Si hom compara la versió publicada amb el manuscrit que és original que està a la Real Acadèmia de la Llengua a Madrid, es veu que la transcripció és francament desastrosa, no? I que es perd moltes vegades el que és el sentit de les paraules gràcies a aquest crim lingüístic. No? Nosaltres estem al temps de fer aquesta reparació gràcies a la perícia científica de Maria Rosa Magalef, que ha fet un treball realment amb garanties per a tothom. I això és, altra vegada, és motiu d'alegria, com ha assenyalat. Potser la injustícia major que s'ha fet amb Parets té que veure amb una altra traducció catalana que circulava a Barcelona just després de la seva mort. No sabem qui havia fet aquesta. Hi havia com a mínim tres versions en castellà de la seva crònica circulant a Barcelona a finals del segle XVII. No sabem qui havia fet aquestes versions i tampoc coneixem els motius. Però en la versió que està en el manuscrit en la Biblioteca de Catalunya, quan hom arriba a l'estiu de 1652, és un moment de la rendició de la ciutat de Barcelona a les tropes de don Juan José de Àustria, es nomenen quins són els membres de la anomenada setzena. És una espècie de comissió de 16 membres del govern de Barcelona que foren anomenats per a negociar la rendició de la ciutat. Miquel Parets era un dels menestrals representats allí i és el moment cumbre de la seva vida, que realment és el moment de més visibilitat seva en la pública ciutadana. Hom troba allí el nom, això sí, Miguel Paredes, però l'identifiquen a l'ofici com a corredor. Parets no era pas corredor, era assonador de pells. Vull dir que l'única vegada que el seu nom surt en aquest manuscrit és amb aquesta identificació tan mal feta. I altra vegada, nosaltres estem a temps per a corregir aquest problema. Un últim motiu d'alegria té que veure amb la condició social del seu autor. El fet que fos un menestral, i el fet que era un menestral autor
d'una de les obres més importants i, altra vegada, més reveladores, no? De la política, bueno, de la historiografia catalana del segle XVII. Parets, en aquest cas, no és una figura única, al contrari, per tant, a el que és una tradició més llarga i més profunda d'escriptura popular, d'escriptura en primera persona i també d'escriptura de cronística, no? Per part de persones que no pertanyien a lo que era l'elite cultural, ciutadana o política d'aquella època. No? De totes maneres, és difícil trobar altre text amb la mateixa consistència historiogràfica i amb la mateixa serietat d'atenció que trobem en el cas de Parets. I jo crec que amb això no exagerem quan diem que quan llegim aquest text sentim una veu popular del passat. És molt important no confondre les coses aquí. Aquest no és un text democràtic, però sí que pertany a una tradició de creences i sobretot un conjunt de pràctiques de participació popular en la gestió de la política ciutadana que és, bueno, és molt important per entendre aquest text i que realment és un dels fonaments, les arrels més importants per la democràcia que disfrutem nosaltres avui en dia. I us prec de tenir això en compte quan teniu el plaer de llegir aquest text tan important i tan interessant. Gràcies, res més.